Donat compte d'això, conforme vam informar en la comissió, ara donen compte dels plans de la Conselleria d'Educació respecte a la reforma de l'IES Jaume II el Just. Vaig a començar des del principi. Des de l'inici de la legislatura, com a alcalde i com a diputat en les Corts, molt prompte em vaig interessar en fer veure la necessitat d'una actuació en el IES Jaume II el Just després de que la Generalitat Valenciana no haguera fet absolutament res en els últims 20 anys. Quan es va presentar el mapa d'infraestructures educatives, el Jaume II no estava en aquest mapa i en aquest sentit això es va provocar certa tristesa, però una telefonada personalment del secretari autonòmic d'Educació i de l'assessor del conseller de Relacions Parlamentàries es va fer arribar a mi com a alcalde que no es preocuparen, que una vegada tinguera clar la conselleria quin era el projecte que necessitava l'institut, aquest institut es posaria en el mapa d'infraestructures educatives. Hem de tindre en compte que sense ningú tipus d'avantprojecte, sense ningú tipus de projecte d'educació, sense saber de quina partida estàvem parlant, per a la conselleria era impossible posar-lo en una de les fases que contemplava el mapa d'infraestructures educatives, ja fora l'eliminació de barracons, ja fora la construcció de nova planta o ja fora la rehabilitació integral. Ens posarem a treballar i en una reunió que vàrem mantenir en companyia la comunitat educativa del IES Jaume II el Just, van vindre l'equip directiu i va vindre també l'AMPA, ens reunirem en el secretari autonòmic d'Educació, Miguel Soler, i el que acordàrem va ser demanar un informe perquè els tècnics de la conselleria avaluaren si l'IES Jaume II el Just havia de ser demolt i construït de nou o bé necessitava una rehabilitació integral. Van vindre els tècnics de la conselleria i van fer un informe dient que per la riquesa arquitectònica que tenia el Jaume II el Just era convenient no demoldre'l, sinó que s'havia de rehabilitar íntegrament en funció de lo que és la ràtio, totalment o parcialment. L'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna i també la comunitat educativa de l'IES Jaume II el Just han tingut accés a aquest informe perquè este diputat en les Corts, per la via parlamentària, el va demanar i el va distribuir per tal de que aquests interessats tingueren accés a l'informe. A continuació, la regidora d'Educació, Bea Ferreres, jo mateix, només va ser nomenat el subdirector general d'Infraestructures, van tindre una reunió amb ell per tal de donar un impuls polític i vam acordar, ja que este càrrec havia sigut acabar de nomenar, de tindre una reunió en el mateix conseller Vicent Marçà. Dit aquests antecedents, dic ara el que són les novetats, perquè tot això en algun moment o altre ja ho havia explicat. Tenim el compromís de la Conselleria d'Educació de que va licitar-se la redacció del projecte de remodelació de l'IES Jaume II el Just. Encara que parega mentira, en tot el gran que és la Conselleria d'Educació, l'estaf tècnic que té, la quantitat d'arquitectes que té és paupèrrima. Estaven tots centralitzats en CIECSA i, en fi, ja saben tots el que ha passat en CIECSA, que hi ha gent que acabarà sent condemnada. Aleshores, el que va fer la Conselleria és traure una licitació,
un concurs obert per a que es presenten despatx d'arquitectura i en funció de l'informe previ que va fer la conselleria facin ja l'avantprojecte i el projecte d'execució i quan això estigui clar ja anem a poder classificar l'IES Jaume II el Just dins del mapa d'infraestructures educatives. Això, evidentment, portarà el seu temps, no anem a dir això que l'any que ve o l'altre estarà tot fet i tal, perquè una licitació d'aquest tipus és llarga, i ja ho hem vist en la rotonda que ens ha de fer la Diputació en l'accés nord a la platja, però sí que tenim el compromís tant del conseller com del secretari autonòmic de que va fer-se la redacció del projecte i quan tinguem el projecte incloure'l dins de lo que és el mapa d'infraestructures educatives. En aquest sentit, estem contents perquè en 2 anys no arriba que porta el govern del Botànic, ja s'ha fet més que en 20 anys del govern del Partit Popular, on la Conselleria d'Educació no té ni tan sols els planos de l'institut. I això que volia contar-los en tota la sinceritat del món i en el màxim respecte institucional, doncs avui hem tingut una nota de premsa del Grup Popular i tinc dret a defendre'm, perquè així donem explicacions en el plenari, donem explicacions públiques i veiem que vostès no serveixen de res, perquè després vostès van i trauen la seva versió. Diuen, el Partit Popular segueix reclamant obres en l'Institut Jaume II el Just. Vostès creuen, és seriós reclamar això a través de notetes de premsa? En quants alts càrrecs de la Generalitat s'han reunit? Després podrà parlar, quan jo acabe. En quants alts càrrecs de la Generalitat s'han reunit demanant los l'IES Jaume II el Just? No, però vostès poden parlar. Jo era de Compromís a la legislatura passada i en reunien alts càrrecs del Partit Popular de la Generalitat. No passa absolutament res. Una persona pot reunir-se en un alt càrrec encara que no siga del mateix partit. Jo em reunisc amb la presidenta de la Confederació del Xúquer i no és del meu partit. Per què no van i es reuneixen i demanen allí informació de com està la situació? Té credibilitat que un partit que en 20 anys en la Generalitat Valenciana i no ha fet res per l'IES Jaume II el Just ara vinga com a adalid de la reforma quan en no arriba 2 anys de govern del Botànic en el pacte de compromís Partit Socialista ja s'ha fet molt més pel Jaume, perquè després diuen els populars de Tavernes descobrirem que la conselleria havia incomplit la seva promesa d'incloure la reforma. Però si això ja us ho havia informat jo en diverses ocasions, que fins que el Jaume tingués el seu projecte no es podia incloure. Això és seriós, voler incloure en un pla d'inversions una infraestructura de la qual no és té projecte? I ara ve la millor part. Diu que l'alcalde de Tavernes i diputat vota en contra d'una esmena del Partit Popular en les Corts Valencianes en la qual se sol·licitava l'adequació del centre. I ara la pregunta és, vostès saben en l'esmena del Grup Popular de la que nosaltres vam votar en contra, saben quants diners proposava el Partit Popular destinar a l'IES Jaume II el Just mitjançant l'esmena 688? Saben quants diners? 0 euros. Era una esmena que deia incluir en les línies generals l'IES Jaume II, això sí, en 0 euros. Pues, evidentment, davant d'esta esmena demagògica, que no és que la van presentar per a l'IES Jaume II el Just, la van presentar, podríem pensar, hi ha cert interès per al Jaume, no,
van agarrar tots els instituts, un per un, això sí, sense posar un cèntim, perquè clar, si tu poses una esmena en uns diners, els has de llevar d'altre costat, i ahir és quan t'has de mullar, però no, posem una esmena en 0 euros per a tots els centres i ja està. Esta és l'esmena de la que posarem, la que votarem en contra. Primera, perquè era 0 euros, i segona, perquè va ser una esmena feta massivament per a centenars de centres de la comunitat valenciana. I després diuen, en gener de 2016, després de que el Partit Popular proposara al diputat Jordi Juan que sol·licitara finançament, vostès m'han proposat a mi que si no s'aclareixen, diuen que no demane finançament, diuen que no em manege i després diuen que vostès em proposen a mi. O sigui, vostès són els que em van proposat a mi que jo em reunirà amb Miguel Soler en companyia a la comunitat educativa? Vostès són els que m'han dit a mi els que en reuniran el seu director general d'infraestructures? Vostès són els que m'han dit a mi que en reunisquen el conseller Marçà? Al final, el que hauré de fer és tramiten vostès les cites? Tramiten vostès les cites? Quina sèrie de barbaritats i de deslealtat institucional són aquestes? I després, ni data ni partida pressupostària. Partida pressupostària, la que diuen vostès, 0 euros. I a continuació diuen, la Conselleria d'Educació sap des de fa temps quines són les necessitats del centre. Si ho sapiguera, no demanaria un projecte. La Conselleria només té un xicotet informe en el que ens aconsella no demoldre l'informe, que per cert es va fer després d'una reunió que tinguérem en la comunitat educativa i el secretari autonòmic. I després diu, el govern de Compromís de Taveres no pressiona la Conselleria perquè es facin les obres. Això és mentira. Vostè no sap la quantitat de reunions i la quantitat de vegades que nosaltres hem parlat en els alts càrrecs de la Generalitat. Este dissabte mateix, sense anar més junt, este dissabte mateix en Gandia. I al final diuen, i es queden tan amples, que l'IES es troba en unes condicions males i que este centre ja té prop de 50 anys. Sí, però vostès en 20 anys no han fet absolutament res. I després de 20 anys de no fer res, ara volen vindre com a grans defensors. Doncs els tinc que dir una cosa, això, la credibilitat que té és totalment zero. Presentar esmenes de 0 euros no té ninguna credibilitat. I vaig a dir-vos una cosa, en temes tan importants com és la reforma d'un institut, com és el riu Baca, actuar en lleugeresa, que és el que fan vostès, actuar en lleugeresa és actuar en poca honestedat, que quede clar. Simplement, el nostre grup, el Grup Popular, no va entrar en debat en aquest tema. Jo voldria que el senyor secretari manifestara la nostra queixa perquè en comissió se'ns va informar de que el senyor alcalde anava a explicar un informe sobre l'IES Jaume i no entenem com agarra una nota de premsa del Partit Popular i així ens fa una disserció i coaccionant-nos a lo que nosaltres opinem. Simplement, jo no segur no anem a entrar en debat, però sí que el senyor secretari li demana que deixi reflexar la nostra queixa. Moltes gràcies. Mire, de la mateixa manera que vostè ha dit la seva opinió, jo de la meva. El que passa és que jo soc més leal que vostè, perquè vostè, sapiguent que este punt està a l'ordre del dia, tot això que han dit per escrit, tota aquesta sèrie de barbaritats, que no pressionem, que no fem res, que votem en contra d'esmenes que tenen 0 euros, ho haurem pogut parlar així. Però vostès que prefereixen tirar la pedra i amagar la mà. Llancem la nota, a veure si un mitjà ho trau sense contrastar, cosa que per gràcia sol passar, i tota la feina que estem fent que desaparèixer. I això en un institut em pareix una actitud, la veritat, que deplorable. I es diu una cosa, si vostès es pensen que les reunions
que jo tinc en els alts càrrecs per donar-li un impuls polític a la reforma són per vostès, van aviats, perquè vostès, de lo que és interès en el Jaume, i ho han demostrat al llarg de 20 anys, i després de lo que he fet en CIEXA, on han anat a parar els diners de CIEXA, lliçons ni una, ni mitja, ni cap. Sinó que nosaltres continuarem treballant per la reforma de l'IE Jaume II el Just. I us dic una cosa, si la Conselleria d'Educació no complix i no licita el projecte, nosaltres ens donarà igual que la Conselleria d'Educació estiga dirigida per qui està dirigida. Anirem a reclamar, anirem a manifestar-nos i el que faci falta. Però primer hem d'agotar la via diplomàtica, que és la via de parlar, de demanar, d'exigir i de demanar informes. I aquesta és la nostra manera de procedir. Vostès, si volen, continuen fent notetes. Si es pensen que així aconseguiran alguna cosa, ja els dic que així no van aconseguir res.